No tot ha sigut negatiu. La nostra consciència mediambiental també ha millorat. Comencem a reciclar i a les escoles els més menuts aprenen a estimar la natura. Recomanem que es recicle més paper, perquè si no, cada hora a l'Amazones es talla l'equivalent a 7 camps de futbol. No tireu les piles a la basura, sinó guardeu-les. I si pot ser també compreu-les reciclats, reutilitzables. Quan aneu a comprar, procureu triar productes que no estiguen envasats en plàstic o suro blanc. Por lo menos todas las familias que están viendo este programa podían tener 3 o 4 basuras en casa. El riu ja no és el